Els camins del cel. A la primavera les fades tenen un munt de feina, sobretot les fades missatgeres, perquè han d'anar d'un lloc a l'altre a portar encàrrecs de Prímula, la fada dels cels de muntanya i de la primavera. Elles en diuen ordres i sovint es queixen perquè tant anar amunt i avall no els queda pas temps per jugar i fer pessigolles a les orelles dels nans del bosc. Fa molt de temps, l'hivern es va entestar a quedar-se més temps del compte, així és que la primavera va arribar tard i amb un munt de feina per fer abans no arribés l'estiu. Les estacions han de fer tota la feina que se'ls ha encomanat, si no tot seria un desgavell. La fada Prímula, doncs, és la responsable de que tot es faci amb el temps acordat. Així és que aquell any va fer treballar molt a les fades missatgeres. Encara no eren ni a la meitat de la primavera que les fades es van revoltar. També es van queixar els nans que no podien jugar amb elles i a la queixa es van afegir un munt de contacontes que s'havien quedat sense el xiu-xiuet que els fan les fades i que els inspiren els contes. Tothom estava molt descontent amb Prímula i no cal dir, ella tampoc n'estava massa de contenta de com anava tota aquella primavera. Prímula va convocar un concurs d'idees per solucionar el problema. Calia trobar la millor manera de fer tota la feina i alhora no deixar de fer totes aquelles coses per les que estan fetes les fades. Jugar, riure, xiu-xiuejar i fer de tant en tant alguna entremaliadura. Tots els inventors del món van arribar a la conclusió que el que els calia era temps, però cap d'ells es va empescar com fabricar de temps. Alguns ho van intentar amb màquines estrafolàries que, un cop engegades, començaven a grinyolar per acabar ben desmanegades. D'altres van empescar-se de crear una flor del temps, però es van adonar que els calia esperar una altra primavera perquè germinés. Els més visionaris van pensar que la solució era viatjar en el temps amb l'ajut d'una maquinota. Però com podien posar tota la primavera dins d'una màquina? El cas és que el temps corria, la primavera avançava i les idees no sortien i mitja feina encara era per fer. I què us semblaria si en lloc de fer temps el guanyéssim? Va dir un petit santet que jugava a fer bunyols de vent amb els núvols. Quina ximpleria, van dir tots els altres savis. I com es pot guanyar temps? Organitzant-se i sobretot escoltant. Caldria escoltar les fades missatgeres i que ens diguessin què és el que més els cansa d'anar amunt i avall. El vent, van dir totes decidides les fades, quan bufa el vent i sobretot quan hem d'anar contracorrent. Aleshores, va dir el santet, podríem fer camins per on el vent no hi passi i per on vosaltres pugueu volar tranquil·lament. Prímula va decidir que de totes les solucions proposades, aquella era la millor, per tant va encarregar al santet que coordinés la feina. El primer que va fer és demanar a tots els habitants del bosc que ajudessin a les fades missatgeres en els seus encàrrecs. Però tot i que la feina va avançar i molt, les fades es seguien queixant del vent. Aleshores aquell santet va agafar la seva paleta de colors i va dibuixar uns camins en el cel per on les fades anaven i venien més lleugeres que el propi vent. I cada camí tenia la seva comesa. Per això eren de color diferent i n'hi havia 7, el verd, el blau, l'indi, el violeta, el vermell, el taronja i el groc. Aquella primavera, Prímula va poder enllestir la feina abans que l'estiu arribés puntual i perquè cap més any les fades es tornessin a revoltar, va decidir deixar en el cel aquells 7 camins que va pintar el santet, 7 camins que sempre els podreu veure quan el sol surt entre els núvols després d'un bon ruixat. Sabeu com es deia aquell santet? Just a la fusta, Sant Martí.